Menorca és l'illa verda i blava de l'arxipèlag balear que navega pel Mediterrani des de temps immemorials. Considerada un paradís d'aigües turqueses i platges per emmirallar, s'ha convertit en un destí de natura i vida tranquil·la que ha sabut conservar la seva essència com ningú. Declarada reserva de la biosfera des de fa més de 30 anys, és també destí Starlight per la qualitat del seu cel i Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO pels seus monuments talaiòtics. Però Menorca és molt més que tot això. Són les seves tradicions, és la seva gastronomia, són els seus paisatges i una manera de fer i gaudir del moment que s'ha sabut transmetre de generació en generació. Un testimoni privilegiat que els menorquins comparteixen amb els visitants que durant tot l'any arriben per descobrir-la i viure una experiència única. Aquest és l'objectiu de les més de 30 empreses de turisme actiu que conformen l'associació Menorca Activa, compromeses a fer de Menorca un destí turístic exemplar. El que nosaltres intentem amb el nostre negoci és transmetre molt els valors que nosaltres creiem que són els valors de la nostra illa, que és una manera de veure les coses amb calma, des de la perspectiva de la natura i des del respecte. A seguir preservant i conservant el medi natural amb una reducció de la petjada ecològica tant com sigui possible. L'activitat que realitzem és respectuosa amb el medi ambient, ja que no emprem cap tipus de motorització, no causem cap impacte de lo que són residus, ni contaminació acústica, ni utilitzem materials per poder-ho realitzar. O sigui, som totalment innocua pel medi ambient. A promoure un destí accessible i universal on tothom pugui gaudir de l'illa. A Menorca tenim una excel·lent xarxa de rutes cicloturistes. Bé tenim el camí de cavalls per fer rutes amb BTT o bicicletes elèctriques de muntanya, com en carretera i carril bici per fer rutes de tot tipus, tant sigui per persones amb família, fiets i turisme de fora, com gent de Menorca o gent local que vol practicar aquest esport tot l'any, perquè realment tenim un clima molt bo que permet fer-ho durant tot l'any. A ser ambaixadors de Menorca davant qui la visita. Sabemos de sobra que lo que más valora un visitante o alguien que viene a una actividad de turismo responsable es la calidad de los guías, ¿no? La formación de los guías es fundamental. Nosotros estamos siempre formándonos continuamente para poder ofrecer lo mejor de nosotros. Tratamos a los clientes como amigos, hacemos que se sientan en casa y que compartiendo este entorno, ¿no? de extrema belleza, tanto diurna como nocturna, ¿no? Es un paisaje que hay muchos sonidos por la noche, que hay mucha tranquilidad y intentamos hacer valorar que las personas entiendan el valor de estar en la naturaleza, ¿no? A comprometre's a fomentar l'economia local i també la circularitat. Les nostres rutes no són només rutes a cavall, sinó que com fem aquestes rutes de 5 dies que inclouen allotjament i donem molta importància a tot, tant a l'allotjament, que sigui un allotjament que identifiqui molt el que és la nostra illa, agroturismes, hotels rurals, hotels d'interior, però molt respectuosos, més petitons i que cuiden molts detalls, i després tot el que és la gastronomia i donar moltíssima importància, perquè creiem que és un punt molt fort de la nostra illa i hem vist que la gent ho valora molt i de la mateixa manera que nosaltres ho valorem, ho volem donar a conèixer a la gent que ens visita. A sensibilitzar i implicar alhora també el visitant. Y esta propuesta es mirar, ¿no? y contextualizar dónde vivimos y nosotros pues intentamos que entiendan cómo funciona el universo y el valor que tiene pues desconectarse de donde estamos todos conectados, ¿no? Hoy en día, que es internet, y tener una experiencia familiar en un entorno agradable, en un entorno familiar en el que vienen muchos niños también. A ser organitzacions exemplars en tots els sentits. Molta gent em diu que no s'imaginava que Menorca fos així, perquè és quan realment entenen lo petita que és la illa i lo rica que és de vegetació,
el verd que és, sobretot molta gent de fora es pensa que és més seca i és una illa que té molts de boscos i també poden veure tot el contorn i les diferents zones que existeixen. A comportar-nos com a empreses responsables que entenem que no hi ha sostenibilitat sense responsabilitat. Cada año nos emocionamos a hacer una limpieza de playa o de un sitio de buceo. Y somos vigilantes también de la polución del medio ambiente. Por ejemplo, cuando hay mucha tramontana, eso atrae muchos plásticos. Cada vez que vamos al agua, tenemos bolsas donde recuperamos este plástico para terminar botándolo en un basurero. Amb una visió global que promogui un destí amable tant per qui viu aquí com qui la coneix per primera vegada. Això fa que intentem sempre generar una economia circular, vull dir, el que nosaltres, els nostres col·laboradors, són gent que nosaltres pensam i ens asseguram que tinguin la mateixa mentalitat que nosaltres, que reverteixen, que pensen a llarg termini, que no pensen en un benefici immediat i el futur ja veurem, sinó que el que volem és que les generacions venideres puguin també viure de la nostra illa i intentar-la respectar el màxim possible. Aquest és el compromís de les empreses que conformen Menorca Activa. Aquest és el manifest Menorca Activa Plus Natura.